Molt bona nit, estem al Telenotícies de 5 i jo soc la Nadine Romero i avui us llegiré unes notícies a veure si realment són veritat o són fake news. És que jo sé d'idiomes. Aquí tinc el teleprompter que anirà rodant, suposo, i jo hauré d'anar llegint. I cada notícia que llegeixi haurem de decidir tots junts si és veritat o mentida. M'han dit que la primera va lenteta i a mesura que anem passant de teleprompter es van posant més ràpid. M'han dit, vol havia durat... Llavors, jo no asseguro que pugui llegir gaire bé perquè jo llegeixo molt lenteta, Intentaré fer-ho professional. És que veuràs, Un final inesperat i feliç per a una història que sembla perduda. Un lloro que havia estat robat fa 3 anys ha estat retornat al seu legítim propietari gràcies a la col·laboració ciutadana i la tecnologia. El protagonista d'aquesta història és Pipo, un lloro de 8 anys que després de desaparèixer el 2020 va ser identificat recentment per un protector d'animals. Els seus responsables van fer una crida a les xarxes socials per trobar el seu amo i gràcies a un vídeo viral on l'animal cridava «Paco, vine aquí!», el propietari va reconèixer immediatament la seva mascota. El retrobament va ser emocionant. Al veure'l, el lloro va començar a repetir les paraules i cançons que li havien ensenyat sense dubte. Sens dubte, una història d'esperança i vincles perduraran malgrat el pas del temps. Hòstia, són superllargues, Jo crec que aquesta notícia em sona, És de veritat. Veus? És que a mi em sona un muntó de dir, en plan, han trobat el lloro després de no sé quants anys, no sé què. És fort, I ja m'ha costat, I anava lent. I la cosa és, a mi saber el que em costa són com els punts i en plan les comes. Per exemple, hi ha hagut un que és com de Radio Nadine, aquí hi ha un puto punt, saps? O sea, relájate, saps? Vale, fem el següent. Aquest que està igual. Vinga. Si últimament heu agafat el metro de Madrid, potser ho heu presenciat en persona. Aquesta és la història de la Carme, una àvia de 78 anys que s'ha convertit en tota una fenòmena viral gràcies a les seves coreografies improvisades a les anades del metro. Amb un altaveu portàtil sempre a punt i una energia envejable, la Carme aprofita el temps d'espera entre tren per posar música i deixar-se portar pel ritme. Els passatgers, primer sorpresos, ràpidament es van convertir en fans incondicionals, gravant els seus passos de ball i compartint-los a les xarxes socials. En pocs dies, la Carme ha acumulat milers de seguidors que l'han batejat com la iaia funky de Madrid. Però l'èxit no acaba aquí. Des de la pàgina web de l'Ajuntament de Madrid han confirmat que estan preparant l'anunci de civisme ciutadà del metro amb la Carme com a imatge principal. Hòstia! Pues imagineu-vos els altres. He respectat més els punts, Tinc dubtes amb aquesta, perquè a mi em sona alguna cosa d'això, però jo no sé si va ser a Madrid. Va, diré que no, que és mentida. És que hi ha una història similar, però no sé si és una dona de 78 anys, saps? Aquesta té pinta de més ràpid, Un moment. Perquè, no, hay que veure. Vinga, a veure, s'ha de saber molt llegir, Molt, i jo sóc bastant cateta, he de dir. Sí, ara m'estic sorprenent a mi mateixa, Però jo no llegeixo així normalment, ja no t'ho dic, Són les càmeres que... Bueno, tots els presentadors penso que ho fan, o sigui, que tenen que tenir molta carrerilla, perquè si no... Vale, començo, Tercer,
La creativitat dels delinqüents sembla que no tenen límits. Tot i que de vegades també falla una mica la lògica, a Sevilla un home ha estat detingut per intentar robar una caixa automàtica d'una manera, no poc convencional. La seva eina del crim, una cullera de sopa. Segons ha informat sembla molt decidit i va intentar fer material de la... Malauradament per a ell, afortunadament pels clients del banc, el seu pla no va donar resultat. El caixer va quedar intacte, per això sí, amb algunes rascades... Ai, no puc ja, No puc tan ràpid, No m'estic entrant de la història. És que... Com es puja? Joder, val ràpid aquest. I només... Bueno, són 5 punts més, he vist. A veure, entenc que és algú... És que no sé on ha passat, a Sevilla, crec. Sí. Vale. És que ha sigut com el rotllo. Que crec que un home ha entrat a robar a un lloc, no sé quin, perquè no m'he enterat, amb una cullera. A un caixer automàtic, això, sí, ho he llegit. I que l'han detingut. Però va entrar amb una cullera normal. Ja intentant empagar. Creus que algú seria tan tonto d'entrar a robar amb una cullera? Va, diré que és veritat. La meva lògica és tan surrealista que és cert. Jugo al Partiancó i fan alguna d'aquestes preguntes, dic, mira, és que és tan surrealista que és aquesta la resposta, 100%. En canvi, l'altra era com més detallada. Una dona de 78 anys, no sé què, és massa gran. La dona, no, per estar fent el breakdance, no sé. Què, anem ja per la quarta, A veure... Començo, Monteliu de Segarra, Lleida, ha estat aquest cap de setmana l'escenari de la primera cursa de cargol d'èlit. Un esdeveniment que ha combinat tradició, humor i molta expectació. Més de 30 cargols han competit en un recorregut de 2 metres, davant d'un públic entregat que animava amb pancarts i crits. El guanyador, un cargol batejat com a Tubró de Montelí, ha tardat 12 minuts i 43 segons. L'emoció ha estat màxim, especialment quan el segon classificat, Llamp, ha protagonitzat un moment còmic a intentar menjar-se la cinta de metre. Els organitzadors han estat l'esdeveniment cultural local, tot combinat, els cargols, els grans protagonistes per un dia. Després de la cursa, els veïns i visitants han pogut gaudir d'una degustació de cargols a la llauna amb un ambient festiu. Hòstia, això és veritat? Sí, home. No ho sé. Com sigui veritat és fort, En plan, han fet la cursa de cargols i després els mengen. És que no sé. Ja s'estan rient de l'animal, És que no sé, Ara ha sigut a Lleida, no m'estranyaria. Va, diré que és veritat. Bé! És bo aquest. Bueno, no l'he llegit tot sencer superbé, però he de dir que m'he enterat de la... Vale, ara és la màxima velocitat. Ja us puc assegurar que no crec que ho faci bé perquè no llegeixo tan ràpid. És una cosa que sempre m'ha costat des de petita, Llegir, sempre estic com molt mirant a veure què posa i anant molt lenta. Ho prenc super en sèrio, En plan, super en sèrio de fer-ho bé. Vale. Comencem. Els passatgers d'un vol Atlanta a Barcelona oblidaran mai el viatge que no van fer. L'avió de l'acompanyant d'altra aèria van veure obligats a mitjançar volta a l'aeroport per motius de força il·lusió, va patir episodi i va acabar afectant, segons la comunicació, i sembla que el pobre viatge només va patir personal, assegurant que l'olor era insuportable i que el personal de la cabina de tot possible hi havia vol havia durat, va haver interrogat cap a dues, van avió girar cap a tornar a Atlanta, el passatger va haver d'esperar mentre la netejava i sincerament jo aquesta notícia sé quin és. Total, que un home es va cagar pel mig del passadís, no? És això, no? O sigui, més o menys per lo que he pogut llegir, O sigui, que representa que era un vol d'Atlanta a Barcelona i que van haver de donar mitja cua, van haver de tornar perquè un passatger es va cagar al mig de l'avió i van haver de tornar perquè feia molta pudor. Això és veritat.
una cosa, només llegim paraules claus, o sigui, en plan com llegim paraula clau, perquè si no... A veure com és 27, per curiositat. Un dels passatgers d'una balata a Barcelona no oblida mai el viatge que no va anar a fer l'avió de la companyia Delta... Ara ho sé fer, no? Va rapidet, eh? 4-1, ens has guanyat. Bien! He guanyat, podria ser la següent presentadora... No! No podria ser, no! He guanyat, podria ser la pròxima presentadora i veure a casa teva cada nit. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!